Albert Figueres. Mercè, què dieu? Miri, doctor Torres, fa dies que es queixa molt mal a la llengua i li costa parlar. No entenem què diu i se li queda la llengua bloquejada. Té febre? No, febre no gens. Marejos? No. Tos? No. Molt bé, em passa dels aliments? Sí. D'acord, molt bé. A veure, Albert, obre la boca, treu la llengua i diguis... Molt bé, una mica més... D'acord, molt bé. Diguis altiva. Altiva. Apaga. Apaga. Ànima. Ànima. Diguis atzarosa, atzarola. Atzarosa, atzarola. Ales de papallona. Ales de papallona. Una ràfega ardent del teu antic perfum. Una ràfega ardent del teu antic perfum. Una música ve de molt lluny. Una música ve de molt lluny. Guarda'm de la follia d'una veu massa forta. Guarda'm de la follia d'una veu massa forta. Ara t'atures prop. Ara t'atures. I va ser llavors, mentre el doctor Torres em tocava la llengua i em feia repetir paraules i frases que em costaven d'entendre, que em va arribar una clarividència serena. Just en aquell moment vaig descobrir que les paraules definien les coses i els sentiments i que aquelles paraules em feien bullir el cap mentre imaginava el significat de cadascuna d'elles. El fet és que vaig curar-me aquell tan estrany mal de llengua i d'aleshores ençà llegeixo versos per absurda prescripció mèdica.